Bé, en principi, abans de passar-li la paraula a Josep Maria Montaner, m'agradaria fer una reflexió una mica que vinculés el que ha estat l'itinerari que hem fet de la Rambla, el que tenim aquí, que és el port, i el que seria el conjunt de model de ciutat que desenvoluparà posteriorment en Josep Maria Montaner. Bé, no s'ha dit anteriorment, però la Rambla hem de pensar que durant molt temps va ser una claveguera. O sigui, i una claveguera literalment. O sigui, hi ha dos topònims que ens venen dels àrabs que van estar molt poc temps aquí a Barcelona. Un és Rambla, que és torrent, i l'altre és Raval, que significa espai al marge. Rambla, en aquest moment, era un torrent que passava al costat de la muralla de Jaume I i que desembocava aquí, desembocava al mar. I era un torrent que, on anaven a parar bastanta part de les aigües fecals de les clavegueres que hi havia dins de la ciutat primer romana i després medieval. Posteriorment, a mesura que van a creixent la ciutat, a mesura que es van fer després les muralles de Pere el Cerimoniós, que van encerclar la zona de Raval, la Rambla va anar esdevenint, a partir del segle XVIII, un passeig ciutadà. O sigui, va haver un procés de recuperació per la ciutat, un espai que van ser un espai funcional, purament. O sigui, que sigui una claveguera no té per què ser negatiu, les clavegueres són molt necessàries pel sanejament urbà. I encara ara, per cert, hi ha un gran col·lector sota la Rambla que continua existint i que durant molt de temps hi ha hagut un problema d'inundacions quan plovia molt a Barcelona, doncs aquest col·lector, diguéssim, generava inundacions en aquesta zona de baix. No? A Barcelona, el port, que seria l'altre element del qual volia parlar, no ha estat sempre aquí. El port abans estava a Montjuïc, val? El port romà, el port històric. Barcelona ha tingut molts problemes per tenir un port, aquest és un port artificial, val? El primer port es construeix al segle XV, va fent una evolució, però durant molt de temps els vaixells no atracaven aquí, els vaixells atracaven a fora i fondejaven, millor dit, a fora i venien amb barques en el que seria el port. Aquí estem a una zona que era el portal de la Pau, val? Era un portal de la zona de muralles, en el qual connectava amb el port. També tenia una utilitat, diguéssim, funcional en aquell mateix moment. A mesura doncs, que es va anar recuperant la Rambla, encara hi havia muralles, va haver un moviment que per mi és important i que després faré referència al port i al conjunt de la ciutat, que és que es recupera un espai purament funcional, un espai que, diguéssim, no és vist amb molt agrat perquè és la ciutadania de Barcelona com un espai públic, com un espai rellevant. La Rambla es converteix en un passeig urbà important. Hi havia dos passejos urbans en aquell moment importants, un era la Rambla i l'altre el passeig del mar que creuava les muralles cap a aquella direcció, cap al Pla de Palau, que era el centre de Barcelona en el segle XVII, segle XVIII. Doncs aquests dos espais eren els espais on la gent passejava. Què va passar amb aquest tema? Bé, el port, posteriorment, està molt vinculat a tot el procés, diguéssim, de creació de la Barcelona moderna. Jo sempre dic que quan es parla de Pla d'Eixample, no és només Pla d'Eixample, és Pla d'Eixample de reforma interior i d'adequació del port de Barcelona. Tot el segle XIX hi ha aquesta qüestió de com arreglem el port, com generem un port funcional, s'ha obert al mercat d'Amèrica i és molt important poder establir tota aquesta qüestió de comunicacions, poder fer el port un instrument de desenvolupament econòmic de la ciutat. En aquest sentit, al segle XIX, doncs hi ha tot aquest procés de remodelació del port, es crea pròpiament el port vell, més o menys com ara l'entenem, i existia en el XVII tot el que havia estat la prolongació amb l'illa de Mayans que generaria el barri de la Barceloneta, però sí que bona part del que són els pantalans actuals, dels molls, són d'aquesta zona, ens venen d'aquesta època, tot el que seria el procés de desenvolupament d'aquest port. Això va evolucionant i a mesura que evoluciona el port, diguéssim, va quedant també exclòs de la ciutat. Això és un tema, agafant aquesta utilitat més funcional, tota aquesta part del port,
Doncs la gent, jo era molt petit, però la gent que som de més edat ho recordareu, que era una part molts cops inaccessible al port. Teníem els rafals, teníem els tinglados allà, però nosaltres no podíem accedir en el port, no era un port urbà. Només teníem com accés a aquesta part d'aquí, on hi havia una rèplica horrorosa de la caravera de Cristòfor Colom, d'una pel·lícula que actualment es troba ja feliçment ensorrada a la Costa Brava. Doncs... Aleshores, què va passar? Amb l'arribada de la democràcia, va haver un element que és molt important, que és la recuperació del port com espai ciutadà, que va ser sobretot la reivindicació del moll de la fusta, val? I el fet doncs, que el moll de la fusta tornés a ser, diguéssim, un espai de gaudi ciutadà. Això va ser una reivindicació important perquè significava en aquell determinat moment poder tornar a obrir la mirada del port a la ciutat. De la mateixa manera que uns segles abans s'havia recuperat la Rambla com a espai urbà, es va començar el procés de recuperació del moll de fusta, cosa que va costar molt perquè ja parlaré un momentet després, el port no és Barcelona. Hi ha una autoritat portuària, en aquell moment era Puerto Autónomo de Barcelona, que és qui mana, pròpiament, i per part del Ministeri es negava a la recuperació del moll de fusta. I no va ser fins que es va programar la desfilada militar, a la Maria de les Forces Armades, de 1981, que es va celebrar a Barcelona, que es va permetre la recuperació del moll perquè passessin els tancs. Va ser aquest el motiu a partir del qual l'Ajuntament de Barcelona aconsegueix negociar amb el Ministeri el que és la recuperació del port. El moll de la fusta als anys 80 va ser molt important, jo era petit però me'n recordo de les festes de